Però avui l'era del Masroig ja no és per a trillar el blat o per al solàs i el picoteig de les gallines dels masoverts. En l'actualitat, les seues ames i senyores són una família de cabres hispàniques formada per femelles, cries i un jove mascle que, aliè a la nostra presència, està capficat en l'àrdua faena de la reproducció. Les cabres hispàniques inicien l'època del cel al final de la tardor i el començament de l'hivern. Els mascles joves, com el que assetja la femella, no participen en els grans combats de les cabres per a formar el seu harem particular i, per tant, fan el que bonament poden.